Qui sigui a Dublín, però vulgui veure un paisatge urbà amb reminiscències del Bronx novaiorquès dels anys 80, ha d'anar, sens dubte, a Thomas Street, al popular barri de les Liberties, una zona amb un interessantíssim poti-poti d'edificis, tot i que amb predominança del maó vermell, així com establiments comercials, amb uns rètols que probablement eren el darrer crit fa molts anys, clarament. Pel que fa al seu estat de conservació, hi ha de tot i més, alguns que cauen a trossos, però hi ha qui vol dissimular-ho, posant una mica d'art, com si allà no passés res, o més aviat com si passés de tot, d'altres que han estat restaurats i fan molta patxoca, uns que són nous i moderns, i també n'hi ha que han romàs inalterats durant unes quantes dècades, fins al punt que sembla que hom es traslladi en el temps, i on tampoc no ha passat el temps és als carrerons adjacents. De fet, aquí sembla que hom vagi més d'un segle enrere. Com a molts altres llocs de la ciutat, hi ha edificis que s'han reinventat canviant el seu ús original, com és el cas de l'antiga biblioteca municipal, on ara hi ha un dels diversos edificis del Digital Hub, o l'antiga caserna de bombers, ara ocupada per l'Escola Nacional d'Art i Disseny, una entitat que entre dos dels seus edificis n'ha construït un de més nou, probablement dissenyat per un becari en un dia de ressaca l'endemà d'haver anat a un pub de la zona. Parlant de pubs, assent al costat de la fàbrica Guinness, n'hi ha que són autèntiques institucions, com l'Arthur's, que ja fa més de dos segles que serveix pintes a la parròquia. Una altra icona és la sala de concerts Vicar Street, que hi fa cantonada, ideal per actuacions de petit format, cabuda per a 1.500 persones i per on han passat molts artistes reconeguts que volien fer un concert més intimista. Dues característiques molt particulars de Thomas Street és que té l'església amb el campanar més alt de Dublín, 61 metres, i que és un dels quatre carrers de la ciutat en què és permès de vendre mitjançant parades al carrer.